toda la noche. Esta bellaca contigo. Así. Y me dice que está fácil de manejar. Gracias. Thank you.
Yo creo que mejor día de la lo decía. Dame la manita. Porque me lo esa es la. Por eso ahora te digo. No, la porque ven mucho aquí. Ya. Hay que hacer cola por ahí. Thank you.
Nu, tu mi-ai aici. Quiero que Javier porque su padre es pequeño, pero la Laura si está entregando aquest premi. Julià i Eva han participat activament en diverses activitats solidàries com la marató, recollint llibres, aliments i joguines. Moltes felicitats. També volem aprofitar ara que estem aquí fent aquesta petita pausa, després reprendrem la sessió de rock and roll, per seguir donant premis i reconeixements. Abans de la secció de l'esportiu de la Copa del Programa, també volem agrair a la Laia, a Dani, que és professor i ajuda dels seus pares, Julià i Eva, així com a l'Àngela, que avui no pot ser, i volem fer l'entrega d'aquesta medalla, així com també l'Albert i la Núria, professors i col·laboradors de Julià i Eva. I per últim, les últimes dues medalles que tenim, per la Laura, col·labora intensivament per portar el rock and roll aquí, a tu, i també l'Ivan, que és un gran col·laborador. No sé si el tenim per aquí. El tenim aquí, està pujant ara mateix a l'escenari. Moltes felicitats a tots, esperem que ho gaudiu aquí. Veniu tots els premiats aquí davant de l'escenari. Ah, sí? És una medalla. Llegiré, si em permet, a l'Ivan, llegir al revers. Què posa? Perquè ballar no és tan sols moure els peus, també cal moure l'ànima. El ball es converteix en la síntesi de totes les arts, sota el refugi d'un fort solidari. Amb aquestes paraules, donem un reconeixement a tots els premiats d'aquesta tarda, moltes felicitats, i ara sí, continuem ballant rock and roll. Moltes gràcies i fent el funerari de Cleusa. Pues tot el que fa i porto ja, amb aquesta, són 4 anys de rock and roll que hem arribat a fer. I esperem que tant Sergi com el Port de Barcelona ens pili per continuar fent aquesta moldura. Porque a Rocker necessitem puestos per anar a ballar, no sé si. Bueno, com vam fer fa dos anys, com l'any passat no va haver-hi res per la pandèmia i aquest any estava massiva en tembleque, anem a fer una petita coreografia amb passos de rock i amb passos que no són de rock, ¿vale? Perquè tothom pugui ballar. Espera, la foto.